I així, macos i maques, és com vaig conèixer a la meva parella. Hauries de sortir-me a les xarxes socials. O sigui, que vols que em faci influents. Me'n buscaré una altra. És un joc que m'he inventat jo, que es diu La Roda de la Felicitat. Oh, ah! Adéu! Felicitat, ara, que en som de feliços! Ciao, petons!